És l'alegria dels membres d'una penya sevillista de Sant Antoni de Portmany. Entre ells s'han repartit 120 dècims del segon premi de la Loteria de Nadal, cadascun premiat en 125.000 euros. Els bitllets els havia comprat un dels socis en un recent viatge a la Puebla de Cazalla, a Sevilla. La diputada socialista eivissanca, Sílvia Limones, s'ha assabentat del premi al Parlament, just abans d'intervenir en el pla. Una veïnada de Sant Ferrer, a Calvià, també va comprar 9 dècims d'aquest mateix número que va repartir entre els seus familiars. Bon vespre. La grossa de Nadal ha passat de llarg per les Balears, però els dècims afortunats amb el segon premi que ha arribat a Mallorca i Eivissa han deixat una recompensa de més de 16 milions d'euros. A diferents administracions de Mallorca, Menorca i Eivissa també s'han venut dècims electrònics premiats amb algun dels quarts i cinquens premis. El despatx de Loteria de Porreres s'ha venut una sèrie sencera d'un cinquè premi precisament a una administració que dia 1 de gener canviarà de titular. El premi més important del sorteig ha viatjat enguany fins a Almeria. La grossa, que ha recaigut en el número 79.140, ha inundat de milions roquetes de mar. Molts dels afortunats han estat treballadors del camp i estudiants que havien de fer el viatge d'estudi. La loteria serà la principal protagonista del Notícies Vespre d'aquest dimarts 22 de desembre, del qual també destacam aquest titular. La PACA i 34 acusats més han estat condemnats a penes de presó que sumen 140 anys per delictes contra la salut pública dins l'anomenat cas Kabul. Inicialment, l'Audiència Provincial havia absolt la majoria dels acusats i només havia condemnat 12 dels 40 processats. Els magistrats no varen tenir en compte unes escoltes telefòniques policials que després el Tribunal Suprem va considerar que sí que s'havien de considerar com a prova. Recta final per a l'aprovació dels pressupostos de la comunitat autònoma per al 2016. El Parlament ha debatut avui capvespre les partides destinades a les àrees de treball, medi ambient i cultura i ha rebutjat les esmenes plantejades pels partits de l'oposició. Els comptes per a l'any que ve quedaran aprovats avui vespre. La Comissió de Patrimoni de Mallorca ha acordat avui no protegir el monòlit del parc de Safaxina de Palma. L'acord ha estat pres basant-se en l'informe dels tècnics i s'ha tirat endavant amb 9 vots a favor de la desprotecció i 3 en contra. D'altra banda, la Gerència d'Urbanisme de Cort ha denegat la llicència d'obres i activitat al centre comercial de Ses Fontanelles. El consistori al·lega que no pot donar permís perquè la promotora no té la llicència comercial que atorga el govern. El servei de radioteràpia de l'Hospital de Can Misses ja ha atès els primers pacients. El nou servei entrarà a ple rendiment després de les festes de Nadal amb 13 malalts oncològics de les Pitiüses que mai no han rebut cap sessió. Els pacients que han iniciat el tractament a Son Espases podran triar on volen continuar. El temps d'esport, bon vespre. Parlar de pujar a primera és enganar la gent. Així de clar s'ha expressat el director esportiu del Mallorca en l'entrevista que ha concedit a IB3 Televisió. Miquel Àngel Nadal ha aclarit que l'objectiu de principi de temporada ha canviat radicalment. La paraula ascens ha quedat desterrada del seu discurs. Ara mateix l'única meta és aconseguir sortir del pou de la classificació. A més, Nadal aposta per Pepe Gálvez com a entrenador fins a final de temporada, però la darrera paraula la tindrà Utsklase. A tercera, el jutge únic del comitè de competició encara no s'ha pronunciat sobre aquesta agressió del jugador Nene sobre Carlos Larra. Ho farà la setmana que ve. I aquestes cavalls són imatges en directe del partit de Lliga de Primera Divisió que està a punt de començar entre el Palma Futsal i el Magna Navarra. D'aquí uns minuts connectarem amb el Palau d'Esports de Somos per veure com va el partit.